l'empresa, basant-nos en una sèrie de qüestions, per exemple, només que agafant, y nos digo, la exposición de motivos, el Ayuntamiento de Benetúser está tomando medidas tendentes a paliar los efectos de la actual crisis económica que ha tenido y sigue teniendo a través de la racionalización de los recursos municipales, de la concepción del gasto y de incrementar la eficiencia administrativa del servicio público. Nosaltres, tal i com vegem, nosaltres sí que estem a favor de recollir altra vegada els serveis públics i que es faci directament a l'Ajuntament. Però en tot el que s'ha presentat, per exemple, si hi ha dues qüestions en què nosaltres pensem que se podrien, si el que se vol és estalviar diners, per exemple, que antes aquesta empresa d'entrada tindria una despesa de 27.532 euros en el gerent, que nosaltres pensem que se la podem estalviar i que se reprenga el servei com antigament servia. Abans que estaven aquestes empreses, l'Ajuntament de Benetúser tenia els treballadors i tenia part de la seva organització per a manar la feina o per a organitzar el treball de lo que ara se li vol donar a l'empresa. Entonces, en aquesta línia pensem que se podem estalviar aquesta quantitat, igual que l'administració i tràmits, que són la gestoria per a fer les nòmines i tot el que se necessita, que és una quantitat de 15.200 euros, això també pensem que ho pot dur l'Ajuntament perfectament perquè està duent les nòmines de la resta dels treballadors de la casa, de l'Ajuntament, tant els funcionaris com el personal laboral. En aquesta línia, si se vol estalviar, pensem que això és una forma d'estalviar 42.732 euros anuals. A més, una altra de les coses que nosaltres per les quals estem en contra i és que el plantejament és crear una empresa que vagi rotant en els seus treballadors, a la qual cosa la primera acció o el primer que se va produir és l'acomiadament de les persones que avui en dia, del personal laboral que estan en aquestes altres empreses, que molts d'ells són treballadors laborals en el seu dia de l'Ajuntament de Benetúser, que estan subrogats a les empreses que s'es passen i que d'entrada se van a trobar aquestes persones en l'atur. O sigui que si se vol, s'està canviant un poquet els treballs, entre cometes, una miqueta fixes o una miqueta més segurs per treballs en precari, treballs de 6 mesos. Nosaltres estem en contra totalment d'això. Nosaltres estem en contra de la precarietat en el treball. Pensem que la seguretat del treballador i de les treballadores és una cosa a tenir molt en compte. I això és una altra de les qüestions que ens fa estar en contra del plantejament de l'empresa. I una tercera qüestió és el tema dels òrgans que hi ha, per exemple, consultius, com és el CES, que normalment és un òrgan que ja sabem que no és un òrgan determinant, però és un òrgan consultiu i el qual pensem que això hauria d'haver passat directament per allí abans d'arribar al punt en el que està ara. És una qüestió de forma, però nosaltres també pensem que les formes són molt importants. I en aquesta línia pensem que s'hauria tingut que dur aquesta discussió a aquests organismes que formen part de l'organigrama municipal. I en aquesta línia, ja dic, per una, estalvi, perquè no entenem que faci falta buscar o contractar a un gerent. Per la qüestió de les formes de no haver passat per els òrgans que li tocaria passar, com és el Consell Econòmic i Social, almenys, i tercera, per fomentar la precarietat d'aquests treballadors, que ja veurem, perquè evidentment aquests treballadors tenen els seus drets. Evidentment, sabem i som conscients que en la reforma laboral els drets s'han convertit en paper mullat i potser en res s'acaben. Però aquests treballadors tenen els seus drets. Eren treballadors laborals d'aquest ajuntament, d'aquesta casa, si no tots, si part d'ells, i se'ls va conculcar els seus drets. Per aquestes tres qüestions nosaltres votarem en contra